que me había caigut al primer revol i no sabia on estava. Per fi he arribat a Corbera. No. A Vallirana. A Cervelló. Venim de molt i molt lluny. Fins i tot el meu amor de la vida. Ai, és patriota. Vam passar per molts més planetes. El planeta dels barrets, el planeta dels aniversaris, cada dia hi ha un aniversari, el planeta de la màgia, el planeta de l'amor. Ens vam quedar uns dies, l'Espatriota i jo. Era la nostra nau espacial. I finalment vam entrar en el planeta dels malabars. D'aquí anem a veure el remitent. El rei Carnestoltes. I ens ho envia des del planeta de la Gresca i la Xeridola. A veure què posa, parla de l'escola nova, és que és un idioma molest. Hola! Hola! Soc el missatger de sa majestat Carnestoltes, el rei dels Pocasoltes, i m'ha manat que us digui que en aquesta gran escola vol que tothom se'n rigui, tots fent festa i xerinola. El fred arribarà, qui sap què pot passar. Divertit, que fins i tot m'he enamorat. Us ho diu aquest Espatriot. I de qui m'he enamorat? Sou de sisè. No! El de fet de sisè. No sou! El de sisè. Tu ets de sisè. A que sí? Vine. No! Aquest no és de sisè? Aquest és el sisè. Que guapo, eh? Ja s'ha aturat. Són aquestes tres campiones. I començarà. Un, dos i tres. El tercer dia de la planeta de la Gresca i la Xerinola, on el rei Carnestoltes està preparant la seva maleta per...